A partir de demà i cada divendres a 6:15 de la tarda no es poden perdre Anem de Cap. El programa presentat i dirigit pel periodista de BOTV, Pere Puig, s'estrena amb la voluntat de convertir-se en un espai setmanal de mitja hora de durada amb propostes d'activitats per fer durant els dissabtes i els diumenges a l'exterior, però també a casa. La intenció és donar resposta a dues necessitats. Que tenim ganes de planificar un cap de setmana, doncs donem opcions per a tot tipus de perfils, tant si surts amb la teva parella, amb família, en grup d'amics, etc. I si et quedes a casa, 3/4 del mateix. Quan et quedes a casa no tens per què desaprofitar el cap de setmana, també tens l'opció d'exprimir-lo al màxim, per exemple, escoltant bona música, veient bons continguts a la tele, llegint un bon llibre o jugant amb familiars, amics o amb qui sigui, o un bon joc de taula. Al final és oferir el màxim de propostes per acontentar tots els públics en tot tipus de situacions. Tot plegat amb connexions en directe arreu de Catalunya, reportatges i la presència de personatges coneguts que ens explicaran com passen els seus caps de setmana. Anem de Cap és una producció de la xarxa amb col·laboració de Vallès Oriental Televisió. El programa s'emetrà des del plató de BOTV i compta amb un equip format per treballadors d'aquesta casa i col·laboradors del Vallès Oriental. Per BOTV doncs, és molt important que la xarxa hagi confiat doncs, en nosaltres, en aquesta televisió, per fer aquest programa que es veurà doncs, per totes les televisions que formen part de la xarxa. I en aquest cas doncs, és un programa que integra doncs, part de l'equip de BOTV, l'equip tècnic, l'equip de redacció i també doncs, col·laboradors de la comarca que també sortiran i que també participen doncs, en el grafisme, en la música i tot això fa un conglomerat d'una producció que esperem que encaixi i que agradi doncs, a tots els espectadors. Anem de Cap es podrà veure totes les televisions locals i la xarxa Més, on també es podrà recuperar un cop a mes. I us deixem amb imatges que ens envieu també dels vostres caps de setmana. Que vagi molt bé.